L'Ajuntament, amb la col·laboració de les associacions de veïns de Lloret de Mar, ha iniciat una campanya de recollida de firmes per demanar la reobertura del servei sanitari d'urgències nocturnes. Aquest servei actualment només és efectiu durant els mesos de la temporada turística. La resta de l'any, els pacients tenen disponibles el CAP Lloret de Mar i el CAP Rieral entre setmana de 8 del matí a 8 del vespre. Fora d'aquest horari, cal trucar al 061 o adreçar-se a l'Hospital Comarcal de Blanes. La campanya de recollida de signatures, a la que s'hi han sumat tots els regidors i l'alcalde, culminarà amb la seva presentació al conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya, Toni Comín. També està previst elaborar un informe que argumenti i recolzi la necessitat de restablir aquest servei anul·lat des de l'any 2011. Les formacions polítiques locals faran front comú per tal de tirar endavant aquesta reclamació per via institucional i a la vegada, des de les associacions de veïns, es demana el suport de la població per tal d'efectuar diverses actuacions de protesta.